És el torn del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya per part de la senyoreta Lorena Vicioso, quan vulgui. Hola, bona tarda. Primer de tot aprofitaré també per presentar una mica què és el Consell Nacional, també és la meva primera vegada i com heu dit és la vostra primera vegada que compareixeu en aquesta comissió. El Consell Nacional de la Joventut de Catalunya és una plataforma no governamental que aplega 90 entitats juvenils d'àmbit nacional i consells locals. Molt de la gent que es troba aquí ha participat i ha format part d'aquest Consell Nacional. I una de les nostres prioritats és el treball per possibilitar la emancipació juvenil i per això cal garantir l'accés a una formació i un treball digne. En aquest sentit, i abans de plantejar alguna de les preguntes que volem dir, el Consell es posa a la vostra disposició per tal d'aconseguir aquests objectius. Nosaltres no ens oblidem d'un acord que es va signar el 99 i que van celebrar la seva aprovació per diferents motius. Primer, perquè hi participaven dins d'un diàleg social incidint directament en les mesures que s'havien de prendre en aquell moment. I segon, perquè els objectius era promoure l'accés als joves a la formació de qualitat, a millorar les seves condicions laborals, és a dir, a la inserció plena dins del mercat laboral. Tot i que vam ser conscients en aquell moment que quedava molt lluny de solucionar els problemes dels i les joves al 99, ara és l'hora de fer les valoracions. La situació dels joves en aquell moment era crítica i continua sent crítica. L'any 2012 s'ha empitjorat. No cal dir, i no repetiré, les elevadíssimes taxes d'atur, de temporalitat, el nivell d'educació o el fracàs escolar. És per tot això que cal i creiem seguir apostant per aquestes mesures, per a combatre l'atur i l'atur juvenil. Tot i ser crítics amb algunes de les modificacions i alguna de les metodologies d'aquest acord, evidentment que estem aquí per incidir i solucionar els problemes dels joves. És per això que continuem creient la necessitat d'aquest acord. L'acord es troba en el seu últim any de vigència i volíem preguntar quines previsions de continuïtat té i dir-vos que estem molt interessats en participar en aquest procés. El Consell Nacional de la Joventut de Catalunya celebra cada any la seva Assemblea General Ordinària i aquest any, com és natural, hem tractat el tema de la reforma laboral aprovada en el mes passat de febrer. Però nosaltres pensem que aquesta reforma laboral canvia bona part de les condicions laborals dels i les joves a Catalunya. Aquesta reforma laboral, amb la desaparició de la negociació col·lectiva, genera arbitrarietat i diferències entre els joves. Amb la possibilitat de les modificacions laborals per part de l'empresari genera precarietat i, en el cas que no acceptés aquestes condicions, un possible acomiadament. Per contra, per generar ocupació juvenil, ens ofereixen un contracte fix que, sota el meu punt de vista, és el contracte més precari de la història. És un contracte amb un any de prova. A més, s'ha demostrat que la reforma laboral vulnera la Constitució, l'Estatut dels Treballadors i envaeix competències de la Generalitat. És per això, i pel cariment que suposa respecte als drets i les condicions laborals, demanem una resposta contundent davant d'aquesta reforma laboral. I aprofitar també, arrel també d'una Àgora Jove. L'Àgora Jove és un espai en el qual ens trobem un cap de setmana, tots els joves que participem dins del Consell Nacional, per tal de reflexionar temes concrets dels joves. Un dels darrers Àgores Joves vam tractar el tema de joves i treball. Van treure moltes conclusions: canvi de model productiu, més inversió en innovació i formació, en despesa pública, i la mesura necessària per a aquest canvi sigui efectiu és la modificació d'un sistema fiscal més progressiu. Un dels aspectes que també vam remarcar i aprofitar que estem amb l'any del cooperativisme i aprofitar també que en aquesta comissió s'ha parlat molt de l'emprenedoria, volíem demanar-vos que quan es parli d'emprenedoria també es parli explícitament de cooperativisme i que es doni el suport institucional necessari com a aposta de futur en combatre l'atur juvenil. Una de les nostres preguntes és això, com des de la Generalitat s'està fomentant el cooperativisme com a model d'autoocupació o com vosaltres parleu d'emprenedoria, no? I quan parleu que és positiu que un jove surti professionalment fora de Catalunya, que estem d'acord,
que els joves han d'escollir el que volen fer en la seva vida, volíem preguntar quin tipus d'ajuts per mobilitat i també quin tipus de conveni hi ha amb altres països professionals, per tal de garantir i facilitar la seva mobilitat tant d'anada com de tornada també. Com ens assegurem que aquests coneixements i experiències adquirides en un altre país, sense posar en dubte que és positiu, tornaran al nostre país? Aquí s'ha dit també que a Catalunya no s'ha de protegir els seus joves. Jo no ho crec des d'aquest punt de vista. Tampoc crec que els joves hem d'assumir la càrrega de les fallides d'aquest model actual. Creiem que el plantejament d'aquesta comissió no pot ser només que què faran els joves per Catalunya, sinó estem en una comissió perquè es parli de quines polítiques s'han d'emprendre per permetre que els nostres joves, ells i les joves, puguem desenvolupar els nostres projectes de vida i l'emancipació d'una manera més digna. Gràcies. Moltes gràcies.